L'Hospital Sant Joan tanca l'exercici del 2017 amb un dèficit superior als 3 milions d'euros. Tot i ser menor a les previsions inicials, aquest resultat suposa que s'entri novament en causa de dissolució. Un aparatós accident col·lapsa durant tot el matí l'autovia A7 a l'alçada de Vinyols i els Arcs. En la col·lisió s'hi han vist implicats dos camions i quatre turismes. Afortunadament, s'ha saldat amb només quatre ferits lleus. Canta amb el cor és el nom de la iniciativa que impulsa el Centre de Normalització Lingüística de Reus per aprendre català. Prop d'una vintena d'alumnes de diverses nacionalitats aprendran català a través del cant coral. El Reus Deportiu d'Hockey s'enfronta aquesta nit a Alcaldes en una nova jornada de l'Hockey Lliga. Aquest és un partit a priori propici perquè els homes de Jordi García segueixin l'estela del Liceo i del Barça a la classificació. El Casal de la Dona acollirà l'estrena de l'obra Els Rentadors, una manifestació artística que vol recuperar la memòria d'aquest espai a través de la dansa, el teatre i la música. El representarà aquesta tarda. Benvinguts al Notícies. L'Hospital Sant Joan tancarà el 2017 amb un nou dèficit. Malgrat que les expectatives apuntaven a 3 milions i mig d'euros, finalment la xifra se situa als 3,2 milions d'euros. Per tant, el centre obre un nou exercici econòmic amb una nova causa de dissolució, la tercera dels últims anys. Per evitar dissoldre's, però, el termini fixat acaba en dos mesos a partir del 23 de març. 3,2 milions d'euros és la xifra en què se situa el dèficit de l'Hospital Sant Joan de Reus per l'exercici 2017. Segons publica el diari Més, aquests són els càlculs fets pel Consell d'Administració que s'han fet públics en una sessió informativa celebrada ahir al vespre. En un primer moment, les previsions apuntaven a 3 milions i mig d'euros, però finalment aquesta s'ha rebaixat en 300.000 euros. Aquesta situació no impedeix que el centre hospitalari entri en una nova causa de dissolució per tercer any consecutiu. Per evitar-la, el termini s'esgota en dos mesos a partir del 23 de març. Un dels aspectes en què el dèficit té una repercussió directa és en el conveni laboral. De fet, a causa d'aquesta situació, la plantilla no té el dret a cobrar les DPO. Llavors, el centre només les pagaria en cas d'equilibri econòmic. D'altra banda, aquesta situació s'emmarca en el context de la manca d'un nou consorci entre el CatSalut i l'Ajuntament de Reus. I és que fins que la Generalitat no compti amb un govern, el conveni segueix a l'espera. Un accident múltiple a l'autovia A7 a primera hora d'aquest matí s'ha saldat amb quatre ferits lleus. En el xoc que s'ha registrat al punt quilomètric 1146 s'hi han vist implicats dos camions i quatre turismes. El trànsit s'ha vist afectat per aquest succés i durant hores s'ha desviat per l'interior de Cambrils. Aquest camió ha estat el desencadenant de l'accident múltiple de l'autovia A7. A 6:45 del matí, les rodes del vehicle han començat a fumejar, motiu pel qual el seu conductor s'ha aturat al voral per intentar sufocar l'incendi. Darrere seu, un altre camió no l'ha pogut esquivar per complet i ha quedat travessat a l'autovia, col·lapsant el pas, el que col·loquialment es coneix com a tisora. És en aquell moment que quatre turismes hi xoquen de cara. Malgrat l'aparatós accident, afortunadament només hi ha hagut quatre ferits lleus. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat cinc ambulàncies del SEM i dotacions de bombers i Mossos d'Esquadra. L'incident ha provocat llargues cues d'uns 5 quilòmetres a l'autovia A7 des de primera hora del matí. Per aquest motiu, els Mossos han desviat el trànsit per dins el municipi de Cambrils. Les tasques de retirada del camió han durat més de 3 hores i el trànsit s'ha reobert cap a les 12 del migdia. Les dues càrregues dels camions no eren de materials perillosos. Un portava 14.000 quilos d'enciam i l'altre 26.000 de ciment d'ampols. Paral·lelament, aquest matí també s'ha registrat un altre accident, en aquesta ocasió a la carretera de Misericòrdia. Allà, dos vehicles han topat i ha provocat que el trànsit es tallés en els dos sentits durant una hora. Canviem de qüestió. Una vintena de persones de diverses nacionalitats són els alumnes de Canta amb el Cor, el nou projecte del Centre de Normalització Lingüística de Reus. Coincidint amb l'any Pompeu Fabra, la iniciativa ha nascut amb l'objectiu de millorar l'expressió en llengua catalana a través del cant coral. Els que vulguin inscriure-s'hi encara poden fer-ho a través de la pàgina web de l'entitat. Podrien ser les primeres notes d'una classe de cant, però es tracta del nou projecte del Centre de Normalització Lingüística. Amb la cançó tradicional, Maria Agneta ha arrencat el taller Canta amb el Cor, que ha plegat a l'uníson alumnes dels cursos de català per adults i catalanoparlants que participen al voluntariat per la llengua.
Després de treballar les lletres de manera individual i col·lectiva, els alumnes han practicat la interpretació, la sensibilitat musical, la tècnica vocal i la pronúncia dels textos. L'aprenentatge de la llengua, però, va molt més enllà de les cançons. Potser és més còmode o el seu cor potser és menys exposat que una funció de teatre, que potser és dir una frase sol i et pot fer molta vergonya. En aquest cas crec que la gent pot estar molt tranquil·la, que té ajuda dels que ja parlen en català. I l'altre, que crec que sobretot és el que pot fer més ajuda al que està aprenent, és l'intercanvi que hi pugui haver entre ells, entre els que canten. Una impressió que també constaten els seus alumnes. Nascuts en països diferents, tant novells com cantaires amateurs han sortit molt satisfets de la primera classe, en què han practicat a parts iguals el cant coral i la comunicació en llengua catalana. Vinc de Colòmbia i a Reus fa 7 anys que estic. M'agrada fer una activitat diferent, conec més gent i m'integro més en la cultura catalana. M'agrada cantar, fa anys que canto i bé, és una forma més d'aprendre català i parlar-lo millor, que em fa una mica de vergonya encara, però a poc ho parlo més. Trobo que així compartim més coses, eh? I ens ajudem uns als altres i està molt bé. Jo, bueno, i ves que aquí la gent, a pesar de tot, parla bastant bé, o sigui que molt bé. Els progressos fets divendres rere divendres es materialitzaran en un concert al Teatre de l'Orfeó Reusenc. L'espectacle, que coincidirà amb l'acte final dels cursos de català del Centre de Normalització Lingüística, combinarà tant cançons en solitari com una actuació conjunta entre els alumnes i els cantaires de l'Orfeó. L'Ajuntament de Cambrils ha presentat el Pla Municipal d'Igualtat d'Oportunitats entre Homes i Dones pel 2018-2022. El document estableix 8 eixos que contemplen 75 accions a realitzar per fomentar i implementar mesures per erradicar la desigualtat de gènere al municipi. El Pla d'Igualtat s'haurà d'aprovar en el proper ple. L'Àrea de Polítiques d'Igualtat del Consistori de Cambrils ha impulsat el Pla Municipal d'Igualtat d'Oportunitats entre Homes i Dones per implementar mesures a curt i llarg termini i així promoure i assolir la igualtat de gènere al municipi. El document presentat avui conté unes 200 pàgines i s'estructura en 7 eixos d'actuació com salut i serveis socials, educació i formació, espai domèstic i treball reproductiu, àmbit socioeconòmic i món laboral i violència de gènere, entre altres. Entre les línies d'actuació destaquen la creació d'un mapa dels recursos i serveis disponibles a nivell municipal i supramunicipal. Preveu també l'obtenció de dades desgregades en l'elaboració d'informes del consistori i realitzar una diagnosi de les condicions laborals i revisar-ne la borsa d'inserció laboral. De fet, el document recull un total de 75 accions on un dels aspectes més rellevants és incorporar la perspectiva de gènere en tots els àmbits d'actuació. Més enllà del que es consideri o es tipifiqui com a delicte, hi ha agressions, hi ha assetjaments que no estan tipificats com a delicte, però tu ho has de tindre en compte, perquè després veus que aquesta part de la teva ciutat és insegura. Un altre dels eixos que es deixa molt de la mà de Déu en desigualtat és el tema de l'urbanisme en perspectiva de gènere i molt vinculat o molt lligat a la inseguretat ciutadana. Si aquest tros de la ciutat estigués més, amb més llum, molts assetjaments no es produirien. I això està en el disseny previ de tècnics i tècniques en el seu despatx de l'Ajuntament, arquitectes, enginyers, enginyeres. La dotació pressupostària és un dels punts que determinaran les accions del pla, tot i que segons els responsables moltes d'aquestes actuacions no en necessiten. Els regidors de l'oposició presents en l'acte de presentació d'aquesta proposta hauran de donar el vistiplau en el proper plenari. I seguim a Cambrils, on les obres de remodelació del passeig marítim i dels accessos al port avancen. La Generalitat ha invertit més de 450.000 euros en unes actuacions que consisteixen en millorar els paviments, el mobiliari urbà i en la incorporació d'una zona per als usuaris dels vaixells turístics. L'objectiu del projecte és modernitzar el passeig, donar continuïtat a la façana marítima des de l'entrada del Club Nàutic fins a la dàrsena pesquera. A més, els treballs també contemplen la instal·lació d'un panell digital informatiu i un pas de vianants intel·ligent davant de les escales reials. Tot fa just un mes que s'han iniciat les obres, les quals tenen un termini d'execució de 4 mesos. La cervesa artesana ha viscut la seva festa particular aquest dissabte al casal d'Espartaferro. Una 15ena de persones han participat en un taller de degustació que ha desvetllat les particularitats de les cerveses que es produeixen al territori i les raons perquè se les anomena cerveses vives.
Des dels últims anys, la cervesa s'ha sumat a la Lliga Gourmet. Amb més cervesers artesans i amb un major interès pels productes de proximitat, els tastos de cervesa s'han fet un lloc entre el vi i el vermut. En el del casal d'Espertaferro d'aquest dissabte, s'han pogut degustar fins a 7 cerveses d'estils ben diferents. Tenim les cerveses rosses, que predomina més el llúpol i l'aigua, i les cerveses torrades, on predomina més la malta. Llavors hi havia una cervesa negra, que tot i ser negra, predominava més el llúpol, que seria un estil de cervesa diferent, més nou, més modern. Jugant amb ingredients com el llúpol o el tipus d'aigua, és com les cerveses artesanes busquen un sabor que les distingeixi, tant respecte a les cerveses industrials com entre elles. I és que no està pasteuritzades, les artesanes contenen tots els llevats, i això fa que una mateixa cervesa pugui ser diferent i contenir més escuma en algunes ampolles que d'altres, per exemple. Unes característiques que fan que aquesta cervesa artesana sigui viva i que han apreciat els catadors participants. Les convencionals, l'Estrella d'Am, per exemple, molt suau, i en canvi aquestes, les artesanals, les he vist especiades, amb més sabor, amb més gust a la boca. Mucha diferencia entre una cerveza normal y esto porque sabe a eso, a flores, o te sabe amarga, o te sabe a café, o muy oscura, muy clarita. Es muy interesante los sabores que puedes encontrar en una cerveza y no sé, me ha gustado mucho. Quan surts a veure, veus cerveses normals, rosses o les que siguin, més bé normals del montón, per així dir-ho. I aquí no, és més varietat, més sabors, densitats, graus, així que està bé, és una varietat que s'agraeix. Les cerveses degustades provenen totes del territori, però cap d'elles és nascuda a Reus. Vila del Vermut, la capital del Baix Camp, encara no té una cervesa pròpia. El sector, però, confia que això pugui canviar a curt termini. Crec que aviat sortirà alguna cosa, perquè per tot arreu vas anant sentint hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa, i al final jo crec que sortirà aquesta cervesa. Mentrestant, els assistents han educat al paladar les cerveses de quilòmetre zero de la demarcació. Les han provat en diferents temperatures i les han maridat amb una varietat de pinxos. A dalt de la cervesa... És moment ara per fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb l'actualitat esportiva i cultural i veurem les millors imatges del primer cross escolar del Col·legi Mare Moles. No s'ho perdin. Fins ara. Aquesta nit, el Reus Deportiu d'hoquei torna a tenir una cita al Palau d'Esports. Després de la victòria moral davant l'Isarlorn, els roig i negres es veuran les cares a partir de les 9 del vespre amb el Caldes 12 classificat de l'hoquei Lliga amb 28 punts. Un partit on només val la victòria si els reusencs volen seguir la petjada dels blaugranes i el Liceo. El Reus Deportiu creu i aspira en aixecar el títol de l'Hockey Lliga, però per fer-ho no només s'ha de batre en duel amb els equips que encapçalen la taula classificatòria, sinó que és importantíssim sumar el màxim de punts possibles per mantenir les distàncies. Els roginegres buscaran amb el Caldes l'oportunitat de fer-ho. Els del Vallès Oriental són 12ens a la classificació i un error es pagaria molt car a tan sols una setmana d'iniciar-se el Tourmalet roginegre. Haurem de buscar un partit que els contraatacs ens puguin ajudar molt a obrir-los una mica i intentar això, no? Ser un equip que als 50 minuts del partit siguem molt agressius i tàcticament puguem estar molt ordenats, perquè si algú té el Caldes és que si no estàs ben ordenat et pot crear problemes. Una victòria aproparia el Reus al somni de la Lliga en una jornada on el Barça, primer classificat, i el Liceo, segon, i jugarà les garrofes per aquesta primera posició a la classificació. El triomf davant el Caldes suposaria una injecció de moral pels del Baix Camp, que viatjarien al Palau d'Esports disposat a tenyir-lo de roig i negre. Si volem anar al Palau amb opcions de fer-los i pessigolles, hem de sumar, hem de perseguir, hem de sumar, hem de posar pressió, hem d'estar allí, i ara ve lo xulo, no? I passa per dimarts. Dimarts és un rival difícil. L'Liceo va guanyar a Caldes a l'últim segon, un rival molt complicat, per tant ens espera un rival difícil, però hem de guanyar per anar dissabte a tope. El partit s'iniciarà a partir de les 9 del vespre al Palau d'Esports. Més de 300 escolars han participat en el cross del Col·legi Maria Rosa Moles del Reus. L'esdeveniment, que ha comptat amb la col·laboració del Consell Esportiu del Baix Camp, s'ha impulsat per promoure els valors de l'atletisme entre els més joves. Després de la bona acollida d'aquesta primera edició, des de l'organització ja pensen en la competició de l'any vinent.
L'AMPA del Col·legi Maria Rosa Moles s'ha volcat en l'organització del primer cross de l'escola, una primera edició que ha comptat amb més de 300 inscrits, complint així l'objectiu dels impulsors que han comptat amb l'ajuda del Consell Esportiu del Baix Camp. Després d'algunes corregudes per escalfar i diversos estiraments, les noies de la categoria juvenil han donat el dret de sortida a la cursa, un esdeveniment que ha servit per donar a conèixer l'atletisme i promoure l'esport. Ha sigut una manera de promoure, a més ara mateix que està molt d'auge, és promoure una mica l'atletisme, fer l'esport, que tot és saludable i viure un dia amb família, passar-ho bé. A més, ho juntem justament avui amb la calçotada. Un diumenge diferent al voltant del Col·legi Maria Rosa Moles. Encara que alguns ja tenien la intenció de fer una bona marca, el més important ha estat participar. Una activitat que podem fer-ho tothom, que t'ho passes molt bé. També és una competició contra les altres persones. Jo la faig per fer una experiència més i no és quedar primera, sinó arribar i bé. Vam decidir participar perquè és la primera vegada que es fa al col·legi. I ens feia il·lusió. També els professors ens van dir que participéssim i nosaltres pues, ens va fer gràcia i ens vam apuntar. I hi ha gent que li agrada córrer, com a mi, pues, per provar coses noves pues, està molt bé. La carrera ha comptat amb 15 categories, des dels més grans, els juvenils, fins als mini, els nens de P3. Alguns dels corredors ja preparaven la cursa des de setmanes enrere, ja que provenien de clubs d'atletisme de la ciutat, com el Reus Plom. Aquestes setmanes hem estat preparant una mica curses més llargues, no tan reduïdes, per tant, per preparar el cor. Hem fet diferents entrenos i diferents tècniques per córrer. Els organitzadors ja pensen l'edició de l'any vinent amb un objectiu principal, obrir-ho a tota la comunitat educativa de Reus. I la nostra intenció és que cada any continuï i que puguem fer que els altres col·legis també participin d'aquesta manera, que és la nostra idea, la nostra iniciativa, que tots puguin participar d'això i fer-ho més gran, i si pot ser cada vegada més gran. El matí de diumenge ha acabat amb el repartiment de premis i una calçotada familiar ben merescuda al pati del mateix col·legi. El Casal de la Dona serà aquesta tarda escenari de l'obra Els Rentadors. Aquest espectacle multidisciplinari barreja la dansa, el teatre i la música per narrar la vida dins dels rentadors públics, lloc on les dones compartien les seves històries quotidianes antigament. L'obra també és un exercici de memòria històrica i està emmarcada dins de les activitats preparades amb motiu del Dia Internacional de la Dona. Són les actrius de la companyia Els Rentadors que estan assajant els últims detalls per estrenar aquesta tarda l'obra que porta el mateix nom. L'espectacle de dansa, música i teatre és una obra poètica que narra la vida que hi havia als rentadors públics antigament. La directora Irene Benavent ha sabut crear aquest exercici de memòria històrica a través de diferents textos i de testimonis de primera mà per fer de l'espectacle un homenatge a totes les dones treballadores i anònimes. A casa meva jo havia viscut sempre una història de dones rentadores, no? A través de la meva mare, la meva tieta, la meva àvia. I com que era una idea que tenia, que m'hagués agradat sempre fer un espectacle o explicar-ho, perquè crec que és una d'aquelles històries que no s'expliquen, de dones fortes, anònimes, i que s'han d'explicar, perquè hi ha moltes històries explicades de guerra, però no de fets quotidians de dia a dia, com podia ser el que passava als safrejos, el que passava als rentadors. Els rentadors eren espais plens de vida, però al mateix temps eren llocs on es realitzaven tasques feixugues i on les dones que hi treballaven compartien el seu dia a dia. 7 actrius, ballarines o cantants de diferents edats participen en aquesta obra per donar un altre cop vida a aquests espais que avui dia estan en desús. Viurem tots un moment del passat, perquè els rentadors avui en dia estan en desús, però viurem un espectacle on les emocions estan a flor de pell. I reviurem el que vivien aquelles dones, doncs plorarem, riurem, gaudirem, potser ens enfadem. L'obra s'estrena aquest dimarts a les 7 de la tarda als rentadors del Casal de la Dona i l'entrada és gratuïta. I aquest cap de setmana la Sala Santa Llúcia ha acollit l'obra La Set, un muntatge de la companyia Carro de Baco. L'obra de Germán Madrid es va posar en escena per primera vegada ara fa 5 anys i en la seva llarga trajectòria ha recollit grans èxits. Señor Fortuna, rico empresario, 43 años de edad, recto, religioso, maniático, casado, sin alianza, para confundir, lo tiene todo, lo que no lo compra... Tragèdia, intriga i confusió són alguns dels adjectius que defineixen la trama de La Set,
una història escrita per Germán Madrid, coprotagonista de l'obra, que reflexiona sobre la diferència de classes, el domini de la repressió sobre el desig i l'ofici d'actor. Jugar una mica amb les identitats, qui és qui, on està la realitat i on està la ficció, una cosa que ens agrada molt als creadors i als autors i actors, jugar amb aquesta línia entre la realitat i la ficció, i sobretot això, potser hi ha una frase que defineix molt la peça, que és: li donem molta importància a executar i molt poca al desig d'executar. En aquesta història, la venjança, la comèdia i l'horror s'entrellacen en un thriller que es mou entre girs dramàtics i desemboca en un final sorprenent. És una aposta arriscada perquè té tocs d'humor negre, de comèdia, té tocs de drama, de tragèdia també, i és un thriller psicològic, una història de venjances, una història de poders, en què el públic està arrapat a la cadira, concentrat en què està passant, què està veient, i molt, molt atrapat amb la història. Una posada en escena provocadora i una excel·lent interpretació per part dels actors arrodoneixen l'obra, que de ben segur que no deixa indiferent a ningú. I amb l'actualitat cultural arribem al final de l'informatiu i tornem amb més notícies a partir de les 8 del vespre. Fins llavors, recordin que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials, que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres tornarem a tenir un dia similar al d'avui, és a dir, suau amb vent de sud, que no incrementarà la sensació de fred, sinó al contrari, demà el cel es mantindrà mig assolellat, amb la possibilitat de ruixats de cara al vespre nit, en general poca cosa, entre 1 i 5 litres per metre quadrat. Les temperatures tendiran a establir-se, tant les màximes com les mínimes, sense grans canvis. I finalment el vent bufarà de forma feble i moderada, amb cops entre 15 i 30 km/h de component sud, fet que alleujarà els termòmetres.